Laura són testimonis de com l'entitat Amics de la Gent Gran treballa perquè les persones que atén passin un bon Sant Jordi, felices i acompanyades. Laura, què estan fent ara mateix? A veure. Doncs mireu, segons abans que ens donéssiu pas, han trucat al timbre 3 vegades i diuen que ara ja s'ha acabat la migdiada, venen aquí ja tots els voluntaris disposats a ajudar, disposats a agafar llibres i roses per anar-los a donar a la gent gran. Albert, molt bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies per atendre'ns enmig de tanta feina. No parem, no parem. Tota la setmana ja estem entregant llibres i roses, estem molt contents. Més de 10.000 roses entregarem a tots els domicilis de la ciutat de Barcelona i a més de 100 residències i més de 7.000 llibres, que aquest any hem fet un esforç molt gran perquè fossin més variats, amb molts autors diferents, amb moltes tipologies diferents, perquè cadascú pugui escollir aquell llibre que més li agrada, no? Que expliquem això, veniu, perquè des del 2019 no podíeu fer aquesta activitat. 4 anys, teníem moltes ganes. L'any passat va quedar una mica igualit per tot el tema del temps que va haver-hi, vam haver de retirar totes les carpes i com veieu hi ha novel·les diferents, en català, en castellà, amb diferents autors, molts llibres també amb imatges, més cap a aquesta zona d'aquí. Quin, a veure. Aquells d'aquí, per exemple. Fullegem, que em deies, ens hem treballat molt. Amb imatges, amb persones que, per exemple, tinguin dificultats visuals, doncs poden veure més imatges. Aquest és del Dalí, per exemple. Tenim també del Miró. O sigui, de pintors, d'escriptors. Exacte. I vull dir, hem fet aquest esforç perquè a vegades podria donar la sensació que per la gent gran és allò, aquells llibres que ja estan descatalogats o que ja no... I el que volem és que tinguin el mateix nivell, un molt bon nivell, que qualsevol altra persona de la societat. Tots els que hem vist fins ara volien les últimes novetats, estan molt al quite. Hem fet un esforç perquè realment, com qualsevol altre ciutadà o ciutadana, puguin tenir un llibre amb molta il·lusió, amb diferents temàtiques i que faci, com dic, aquesta gran il·lusió. Anem cap allà, anem a buscar la Susana, que és una de les voluntàries, i em deies, passem per allà que així donem temps, em deies que aquest any també podreu entrar a les residències, perquè des del 2019, clar, enviàveu roses, però ja no podíeu entrar. No podíem entrar, de fet, els últims anys el que fèiem era entregàvem un ram de roses, el deixàvem a la porta i des d'allà les persones que treballaven a la residència feien l'entrega, però clar, el que ens agrada als amics i les amigues d'Amics de la Gent Gran és realment repartir-ho nosaltres, veure aquelles cares de satisfacció, passar aquella estona de companyia i precisament aquí tenim una voluntària de fa molts anys. Ara vaig, a veure, Susana, gràcies Albert. Tu em deies, jo vaig a una llista enorme de gent gran i a més vaig a les residències. I se m'havia oblidat. I el diumenge al matí, a la parada al carrer Rosselló, dic, bé, quin número? Va, a veure. És Rosselló amb Bailén. Rosselló amb Bailén, que allí estarem les paradistes mejores amb les millors flors pels amics de la gent gran, que són el millor del món. I em deies que tu fa ni més ni menys que quants anys? No els volies dir, però hem calculat que 20 segur. Doncs vale, 20. 20 anys. Posem-ne 20. Diu que abans del 2007, tenint en compte que estem al 2023, ja en posem 20. No hi ha problema, jo no discuteixo mai amb ningú. I com ha evolucionat això dels amics de la gent gran? Perquè, clar, la pandèmia sí que va ser un problema important, però han anat agafant volada, cada vegada ajudeu a més gent, cada vegada feu més activitats, cada vegada estan menys sols la gent gran. El que ens falten són molts voluntaris. Ajudem tot el que podem, però aprofito aquí aquest micròfon que tinc en directe. Tu aprofita. I us he de demanar a aquella gent que té temps, que té ganes i que respecta l'experiència de les persones perquè se n'enterin de moltes vides i de moltes experiències. Que les vagin a veure, que les truquin, que les acompanyin. I que no hi ha res més agraït al món. I que s'ho passin bé perquè fan unes activitats divertidíssimes. Dono fe que n'hem anat a cobrir unes quantes. Crida feta, Laura. Que bé, Laura. Moltes gràcies. Aquí a Plató